amb Toni Perea. Bona vesprada, companyes i companys. Prenc el testimoni d'Anna Pastor i continuo jo acompanyant als participants en aquesta sessió d'avui. Donar l'enhorabona a Belén i a Mercè i al centre perquè la veritat és que és un treball emocionant i estupendo. I es fem càrrec de la feina que n'hi ha ahí darrere. Es fem càrrec de veritat. I ara donar pas a la següent intervenció. Havia previst en el programa que faríem un descans, però com que estem a casa i podem alçar-se i veure i pegar una volteta pel corredor i tot si volem, doncs jo penso que en lloc de fer el descans, el que fem és fer-ho tot seguidet i si acabem una miqueta abans, doncs això que ens hi trobarem, no? I com us deia, dono pas, com ha dit Anna, a la següent ponent d'esta vesprada, que és Toni Perea, una companya assessora del Cefire d'Elda. Ella ens explicarà com amb tertúlies pictòriques podem detectar i previndre la violència de gènere mitjançant l'art. Ella ha estat assessora d'educació inclusiva i de coeducació fa 3 o 4 anys i té molta experiència en aquest àmbit. Així que de ben segur que la seva intervenció serà molt interessant. Toni, estàs per ahí? Que no el veig. Sí, estic per ací. Ens sentiu? Vale, sí. Ara ja el veiem també. El Sí, el veieu? sentíem i... Sí. Bueno, un plaer donar les gràcies a les companyes que heu comptat amb la meva intervenció i també a les que heu participat ja abans que jo i que ho heu fet superbé, que m'agrada moltíssim totes les experiències que he escoltat. I moltes de les companyes ja les conec també. Estic veient a Belén i jo abans a Francesc i els conec i són de pico pala de fer feina a peu d'aula des de sempre i això fa molt de gust. Perquè per projectes està molt xulo, però mantenir-los en el temps és la cosa complicada, no? I ells ho fan, són dels pioners d'aquest treball i d'aquest treball per la llengua, per la lluita, que és molt important també. Jo vaig a començar, ¿vale? La meva idea és trencar una miqueta, despertar una miqueta també, si algú està quedant-se una miqueta també cansaet ahí en el seu seient, i m'agradaria molt, si és possible, que la gent participara. ¿Vale? El que jo vaig a fer ara per aprendre a fer tertúlies hem de fer tertúlia. Aleshores, necessite que participeu. Vos vaig a donar 2 vies de participació. O bé que encengueu el micro i contesteu a les preguntes voluntàriament, ¿vale? Que jo llance, o bé vaig a posar-vos ara després en el xat un enllaç o un QR que també podreu veure a la pantalla, que podreu localitzar amb el vostre mòbil o tauleta i poder participar escrivint en el Padlet, ¿vale? Com vulgueu. O bé via Padlet o bé via micro. ¿Vale? Sí que m'agradaria molt que tinguérem aquesta conversa perquè al final una tertúlia és una cosa coral, ¿vale? S'han d'escoltar les veus per poder entendre una miqueta. ¿Vale? Bé, doncs vinga, vaig a compartir i a pegar en el xat. Vaig a pegar primer que tot en el xat l'enllaç, ¿vale? I així és més fàcil. Mireu, l'enllaç que vos pegue, que vos acabo de compartir en aquest moment, és el que va directament al Padlet. ¿Vale? I ara vaig a compartir la presentació. Molt bé, anem a veure. Esperem que tot funcioni i que no tinguem problemes, ¿vale? Vale, anem a veure. Ara què me diu? Que m'he de registrar? Doncs vinga, anem allà. Estàs en 2 llocs al mateix temps, el diu. Estic veient 2 coses. Veiem que, a veure, ara sí que veiem ahir... Me digueu si veieu la presentació, ¿vale? Ara quan... Sí. Ara veiem mi espacio, crear geniali, veus engaviades, no sé si és el... No estic veient el que jo vull, no? ¿Vale? No. Vale, pues muy bien. He deixat de compartir i anem a tornar-ho a intentar. Perquè a veure per què no m'he compartit la que jo vull. Vinga, anem allà. Has obert la presentació de Geniali? La tens oberta? Sí, l'esteu veient ara? Sí, ara sí. Ara sí? Vinga. És que aquestes coses són quan volen, ja ho sabeu. Bé, ara sí, La tenim. Sí. Val. Posa-la en mode de presentació i així es veurà la pantalla completa. Molt bé. No vos la obri en pantalla completa? No, veiem la columna de l'esquerra en les diapositives.
Vale? Pues En mireu, presentar, jo veig... fa lo que vol. I quan jo faig les coses no me fa cas. O va més lento o no ho sé. Anem a altra volta. Vinga, ara possiblement tinguem més sort. Ara sí, Ara sí. mode gran, va. I estic veient el QR? El QR, a veure, fes marxa enrere? Sí, també el veiem, ja el veiem, Vale, perfecte, este sí. QR és el mateix que l'enllaç que vos he posat en el xat, ¿vale? Pues si alguna persona no pot accedir des del enllaç, que seguisca des del QR, ¿vale? Vos portarà a un Padlet, ¿vale? I ara ja comencé i veureu que el Padlet s'enllaça directament amb aquesta presentació. Val. Apareix ara en la pantalla, me digueu, ¿vale? Perquè jo no vos veig a ninguna de vosaltres. Apareix en la pantalla una diapositiva que té moltes imatges per a elegir. La pregunta primera que jo vos llance és, atenent a aquestes imatges que estan numerades, quina cregueu que és l'actitud docent cap al treball de la prevenció de la violència de gènere en els centres educatius? Aquí sí que m'agradaria que elegireu una i que, si voleu, en el Padlet, pues que anireu escrivint per què elegiu una i per què cregueu que és l'actitud que té l'equip docent. ¿Vale? I si algú vol encendre el micro, doncs si m'ho compartís, doncs estaria genial. També. En el Padlet, si algú ha entrat ja, veureu que apareix la mateixa pregunta que jo vos acabo de llançar i que apareix també la foto i baix posar añadir comentari. ¿Vale? I ahí podeu posar vosaltres el que opineu. ¿Val? Esteu sentint-me? Sí, no? Sí. Algú està escrivint que no... Jo veig una persona, diu la número 2. Fran ha dit la número 2. Vinga, si algú se llança a obrir el micro seria més guai, perquè així no podem parlar. Algú més escriu? La número 2, Fran, vinga, a veure si t'animes. Per què has elegit la número 2? A veure si mos ho dius. La número 2 és una que té moltes mans, com la podeu veure en la pantalla, una sobre altra, com que som un equip, no? Interprete. La número 9, diu Fàtima. La número 4, perquè està com més a prop dels alumnes, diu Cristian. Bé, molt bé. Jo vaig a passar a la següent diapositiva. Vale? Això per què ho he posat? Per què he posat aquesta diapo? Però és una manera també de trencar el gel. Vale? Quan comencem a treballar en l'alumnat, o en les famílies, perquè les tertúlies pictòriques no ho he dit, però nosaltres, quan ho hem treballat en l'escola, ho hem fet per a que participi tota la comunitat educativa. Val? No únicament en l'alumnat de la classe. Si jo tinc la tutoria de 5è de primària, no únicament participa l'alumnat de 5è de primària, sinó el que fem és una reestructuració de l'agrupament. De manera que tenim alumnat de tots els nivells educatius i fem tot el món tertúlia pictòrica al mateix temps en el centre i participen també voluntaris externs. Per exemple, poden participar famílies, poden participar, per exemple, gent de col·lectius com, per exemple, el Club de Lectura del Poble o alguna associació, val? De manera que tenim moltes veus de diferents edats per poder parlar sobre una cosa comuna per a totes, val? Si no enteneu alguna cosa que jo diga, me talleu, ¿vale? I me digueu, pues això no ho acabo d'entendre. Després, si voleu, me pregunteu, val? Bé, aleshores, per a poder trencar el gel i conèixer una miqueta millor les persones que van a participar d'aquesta tertúlia, doncs podem començar d'aquesta manera, amb una mena d'avaluació figurològica, que és això que us he presentat en aquestes diapositives que estan numerades per a elegir en aquest moment quina creguem que és l'actitud cap a la violència de gènere o cap al treball de la prevenció de la violència de gènere en els centres educatius. Bé, el que anem a fer avui és treballar, com diguérem, una mena de rutina de pensament. I és això com nosaltres ho treballem per a millorar el que és el diàleg, el que és també l'espai segur, el respecte i la detecció. A partir d'ahí, establim unes normes i les persones que van a participar han de saber que quan veuen, per exemple, aquesta diapo que apareix el número 1, saben que el que anem a fer és mirar amb atenció i observar. I anem a dir literalment el que estem veient, sense fer interpretacions. Simplement, per exemple, en aquesta diapositiva que esteu veient en aquest moment, jo diria,
Veig el número 1, un ull i unes ulleres i les paraules mirar més observar. És el que veig. No interprete. ¿Vale? Després passem un pas més endavant i és quan passem al segon pas, que és el de pensar i descobrir. De manera que mirem, prestem una miqueta més d'atenció i fem una miqueta més de descripció d'allò que estem veient. I el pas més endavant serà l'interpretar i expressar. Aquí sí que fem ja una anàlisi d'allò que és més subjectiu, segons cada persona que creu que està passant en aquesta escena. De manera que anem a començar la tertúlia. En aquest moment comencem la tertúlia. I com us he dit abans, necessitem moltíssim la vostra participació. Agrairia moltíssim que encenguéreu micros, si és possible. De manera que anem a la següent pregunta, en el Padlet. La pregunta és que mireu les dues imatges que apareixen. Les imatges són les imatges del centre. Veieu així una lupa que se meneja o no veieu en la pantalla la lupa? Igual no la vegeu. Sí que la veiem, sí. La lupa està ara sobre la imatge del centre, que està a dalt. I després la baixa, aleshores. Si jo li dono ahí, veieu que s'amplia la imatge? Sí. La meva pregunta és, què veus així? Objectivament, què veus així? Teniu que contestar-me, si no, no podem treballar. Les cames, unes cames, uns peus en un prat o un lloc on hi ha herbes i On hi ha floretes. plantes, on hi ha flors, on hi ha herbes i veiem uns peus. Veiem uns peus. Gràcies, Sofia. Bé, si anem a la següent, la pregunta és la mateixa. Què veus així? Veiem algo paregut, no? A la imatge, me'n recorda la imatge anterior. Veiem també cames, veiem peus, veiem un fons també semblant, no? D'un prat, amb flors. És així, no? En la primera veiem només 2 cames i així veiem moltes més cames, més peus. Sí? Podem comptar els peus, fins i tot podem comptar que objectivament podem veure 4 peus, encara que podem interpretar que n'hi ha 6. Perquè veiem les cames i, per tant, no veiem el peu perquè està un darrere d'un altre, però interpretem que està. Sí? Sí. Estic segura que això, que és una imatge retallada, una imatge pictòrica, perquè veiem clarament que són pinzellades pictòriques, potser no mos crida tant l'atenció, però segur que si vos parle d'OnlyFans podeu pensar a aquelles persones que sí en sabeu que moltes vegades les fotografies dels peus estan molt cotitzades. Esteu amb mi o no? Sí? Segur que això sí que ho sabeu, no? Vinga, després parlarem una miqueta més. Potser no tot el món, saps? Perquè això depèn... Després anirem una miqueta més enllà, però ja deixe caure alguna cosa per ahí. Tenim així una següent imatge que vos lance també. Possiblement si la és així, que està molt xicoteta, no vegueu tant. Podeu interpretar les pinzellades d'una manera i no entendre molt bé què esteu veient, perquè la imatge està molt xicoteta. Però si l'amplie, a veure si me deixa, es veu una miqueta borrosa, però es poden interpretar més coses. Vos pregunte, potser vegueu dos rostres, 2 cares? No completes, però 2 cares? Sí? 2 caps, sí. Sí, 2 caps? I el coll? 2 llavis, 2 nassos. 2 llavis, 2 nassos, 2 ulls només, perquè l'altra persona no se li veuen els ulls, una orella, els colls, les barbetes, no? I en el centre de les 2 cares potser veiem encara també vegetació, no? Del prat. Interpretem alguna cosa així. Pot ser, sí. Sí, pot ser. Jo vaig a llançar-vos alguna pregunta més. Aquestes 2 figures són humanes, estem d'acord, no? Sí. Estem d'acord que són figures humanes. Els llavis són llavis carnosos. El color de la pell són colors semblants? Són colors diferents? Semblants. Semblants. Pot ser la de l'esquerra un poc més morena que la de la dreta. Pot ser la de l'esquerra una miqueta més fosca, més morena. Podem interpretar això possiblement per els rasgos dels seus ulls o pel cabell que se li veu al costat de l'orella, que pareix un cabell rullat. Igual no vegueu tant perquè està molt ampliada. Les faccions que tenim
potser ens dona la sensació de que són persones joves o persones ancianes, madures, joves. Joves. Ens dona interpretacions, no? Dos persones, en l'actitud corporal en la que tenen, pareix que una persona està com a més sensible a l'altra, no? Com que està en una postura més, no? més pròxima a l'altra. L'altra pareix que mira enfront, no? La persona que se li veu l'orella pareix que està mirant cap al front. I l'altra persona pareix que la mira a ella, no? Sí? Més pendent, més pendent, sí. Més pendent, sí? És com que n'hi ha una actitud diferent, no? Corporal en la mirada. Encara que a un d'ells no se li vega la mirada. Però podem veure aquestes coses, sí? Anem allà. Ara, en la tercera diapositiva apareixen més vinyetes. Anem a anar una a una, ¿vale? Anem a veure diferents rostres. Què veiem així? Anem a observar i a mirar. Què veiem? Veiem una cara, un cap. Cares, no? Veiem 4. Ara jo he ampliat una. Veus la que he ampliat? No, No ho veus? Jo sí, jo en veig una només, sí. no, jo veig 4. Veus 4? Però estàs en el Padlet, pot ser? Que sí? Vale, és possible que veus 4 perquè estigues en el Padlet, és possible. Vale, en les que veus 4 estic en la primera, en la de dalt de tot en la primera. Vale? I aquesta l'he ampliat ara en gran perquè tot el món la veig una miqueta millor i jo us pregunto què veieu aquí. Ara sí que la veig. Què veieu així? Veieu una persona? Un animal? Què veieu? Una dona, no? Una dona? Bueno, una dona. Algú diu una altra cosa? Amb unes floretes, com una coroneta de floretes al Toca el cap. cabell. Pareix que el cabell el porta una miqueta més llarguet, encara que el porta recollit. No? Podem interpretar un poc això, no? Com una corona de flors. Els llavis molt rojos, no? Carnosos i rojos. I els ulls són grans, menuts, són grans, no? Grans, sí. Esteu d'acord? Una mirada un poc trista, no? Molt important. O perdut. Què t'ha fet pensar això? Perquè li veus la mirada perduda, li veus les celles, també la posició de les celles, no? Dona una sensació, sí? Vale, això és important, vale? Perquè les mirades, nosaltres interpretem moltes vegades què li pot passar a l'altra persona quan la mirem als ulls. L'empatia, això que parlem moltes vegades de l'empatia, i ens diuen, si mires als ulls a la persona veus moltes coses més. Val? Així interpretem una mirada perduda, pot ser trista, després veurem per què. Vaig a la següent, la que està al costat de la part de dalt, ¿vale? Es veu una miqueta borrosa. Vegem una altra persona. Anciana, jove, com la vegueu? Jove, Jove. No. mitjana edat, no sé. Mitjana edat. Bueno, depèn dels ulls en què ens mirem, a vegades podem interpretar una cosa o una altra. Podríeu dir el color de la seva pell? Pots deduir mirant-li els cabells, que és terrulls i negres, t'imagines que té la pell més morena, no? Per tant, pensaríeu que és una persona que pot tindre, a lo millor, uns rasgos determinats, no? Sí o no? Més foscos, el monyo enrotllat, els ulls, l'expressió... Vale. Me diríeu si és una persona, per exemple, a veure com ho plasme jo. Que està trista, contenta, que està seriosa, alguna característica en aquesta línia. Què me podríeu dir? Pensativa o... Vale. Per l'expressió que veiem ahí? Disculpa, digues. Dius pensativa? Sí, per la mirada, que la té perduda també, sí. Doncs doneu compte una miqueta... És un poc difícil de veure, però vos pregunto, doneu-vos compte la barbeta, la té una miqueta alçada. Mireu la barbeta, baix dels llavis. No sé si ho aprecieu molt, però la té una miqueta alçada. El cap una miqueta alt, ¿vale? Això és important també. Anem a una següent. Ara me'n vaig cap a baix. Baix de la que acabem de veure, ¿vale? Estic ahí. Què veiem així?
Un rostre, un altre rostre, un només. Un altre rostre. Es veu una miqueta més difós perquè es veu més el fons del prat, de les flors. Es veu una miqueta més borrosa, aquesta imatge. També porta una corona de flors en el cap. Sí? Mhm. Té el cap ladejat, Està mirant algú. està mirant algú i potser té una mirada una miqueta més còmplice en algú, Mm. no? Sí, Podem interpretar? sí. Sí? Val. Els colors són de pell com a més pàl·lida, més clara, més rosada, no? Sí, sí. I jove també, no? Una persona jove. Me'n vaig a l'última. D'ací. Què vegem ací? No vegem una, vegem dos, no? Parella. Vegem una parella. Una parella i interpretem que se duen bé. Perquè té Perquè la estan mà... agafades. Sí, exacte. Estan agafades. Molt juntes, molt pròximes. Mm? Val? Podem interpretar que potser que es duguen bé. Podríem interpretar alguna cosa diferent. Algú té el micro encès. Podria ser que estiguera trista ella i l'altra persona, la primera persona, i l'altra persona estiguera consolant-la, no? Per Possiblement, exemple. podríem interpretar una cosa així. Podríem pensar, a aquesta persona li ha passat alguna cosa i una altra, que és amiga o que empatitza amb ella, va acompanyar-la i l'acompanya agafant-la, no? En el cos. Sí. Jo us pregunto, en algun moment d'estes, vaig a tornar a la imatge dels quatre, en algun moment d'estes quatre imatges no vos ha cridat l'atenció la vestimenta? Que no porten roba, no? No porten roba, no? Aparentment, bueno, és cert que tallem en el Aparentment no. coll. És cert que talla més o menys en el coll, però aparentment pareix que van nudes, no? Estan nues, Mm. aparentment. Que l'única cosa que podríem dir que porten són dues persones una corona de flors. Sí? Mhm. Val. Mm. Passem a la següent diapositiva. Val, així anem a anar una miqueta més enllà. Anem a mirar, però també anem a intentar descobrir, perquè n'hi ha coses que estan i que no es veuen tant. Vale? I ara, quan ampliï les imatges, les veureu una miqueta més. Vale? Vaig a la primera, que és esta més xicoteta. Què veieu així? Aquí n'hi ha moltes coses, eh? Una mà, Una per mà, començar, una flor, sí. Veus el alguna més al fons. fons? Sí, al fons es veu això, el prat així que deies abans. Sí. Si soles? Jo no sabria dir-te ahir, on comença la mà, no sé. Veus pell? Color de la es veu pell? una cintura. Crec que és lo de la dreta crec que és la silueta d'una Molt bé. dona, no? Podríem pensar que una dona, perquè veu les corbes, no? Sí. Vale, jo no sé si jo vaig la lupa la vegeu, sí? M'heu dit abans que sí. Per ací, aquesta línia que estic repassant, veus una silueta, no? Sí, això és el I que això està dient. és la cintura. I ací en la cintura què veus? Una altra mà. Una altra mà que agafa de la cintura, a l'altura del maluc. Mm. Esteu veient-lo? I això és un pit. Un pit, i ací hi ha un altre pit, i això és un braç que gira cap allà. Veu el recorregut de la lupa? És un braç que gira. Vale? Val, aleshores, ací al centre n'hi ha una mà que està subjectant una flor. Quins colors té aquesta flor? Roig i blau, no? Vermell i blau. Vermell i blau o vermell i morat, vale? És important aquesta flor, vale? És la simbologia de la flor. Una flor que ha florit, vale? Perquè veieu que està desfullant-se, una flor que ha florit, vale? Aquest símbol és molt important per a que el tingueu ahí en la ment, vale? Veiem que no porten roba, no? Els cossos que apareixen a la part de darrere de la imatge estan nus. I vegem una cintura, una silueta, un maluc, una mà que agafa del maluc i uns pits que no estan desenvolupats. Sí? Me'n vaig a la següent imatge. Me'n vaig a esta. Què veieu així? Unes cames, un pubis. Vale, vale. Veiem un pubis, així. I jo us pregunto, este pubis
és un pubis jove o un pubis més vell? Què penseu? Jove. És Jove. jove. Aparentment, anem a posar un poquet d'interpretació, ¿vale? El pèl, ¿vale? És un pèl que està començant a eixir, ¿vale? Com diguérem, és un vell púbic, ¿vale? Jove, ¿val? És jove. Jo, mira, vaig a Les fer cames les les cames. Les També, cames, no? són adolescents, estan per desenvolupar. molt bé, molt bé, molt bé. El ventre, no? La part baixa del ventre, no veiem tampoc ninguna. És una persona que està aparentment més grossa, més prima, com penseu? Prima, no? Prima. La mida es veu que és més prima. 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 Mireu així, estic en el pubis en aquest moment, ¿vale? En els llavis. I mireu que vaig a resseguir, ¿vale? Una línia. Mireu per així, a veure si veieu una cosa més fosca. Esteu veient amb atenció? Sí. ¿Vale? Sí, sí. Tornem a fer el recorregut del pubis per la cuixa. Estic baixant. És com si estiguera pintant ahí. Què vegueu? Serà la menstruació, no? Serà... Molt bé. Veiem una línia roja, tènue, però rogenca, no? Abans hem parlat, si ara miren les dues juntes, abans hem parlat de la importància de la flor i de la importància d'esta línia roja que acaba de resseguir. Les dues coses simbolitzen el mateix. La flor simbolitza la menstruació, que ha florit. La persona, la xica en aquest cas, ha florit. ¿Vale? És la menstruació. És una cosa que acabem de descobrir, ¿vale? En l'escena. Passem a la següent. Anem a veure. Què vegem així? Què veieu així? Veieu cossos? Xiquets, Sí. no? Sí. Coses de Xiquets. xiquets, pareixen. Xiquets, cossos de xiquets. Xiquets m'ho vaig agafar de dues maneres. Xiquets perquè pensem que són el gènere masculí i per altra banda perquè són jovens, no? Xiquets adolescents, jovens. Els veieu xiquets jovens? Sí, sí, jovenets. Sí, sí, sí. Jovenets. Sí. Cossos també molt primers, no? Tots un color de la pell molt semblant i tots junts. Estan aquí com a... no? Estan tots junts agafant-se uns als altres, sí? Sí. Sí. Proximitat, no? Val, la proximitat del grup. I me'n vaig a esta. Què interpreta així? Què veig així? Algú que crida. Algú que Crida o canta o... una persona Que crida. que està cridant. No? A més, el gest està molt ben definit. Les dues mans al voltant de la boca ben oberta, que fins i tot quasi que podem veure-li la gola, no? Aleshores, veiem com diguem la profunditat, quasi que si tancàrem els ulls podríem sentir el crit. Vale? De vegades la pintura també té això, té que pareix que ens imaginem què està passant, no? Inclús els olors i els sonits, no? Els sons. Val. Me'n vaig així, a la següent. A la número 6. Aproximo una miqueta. Què veiem així? Us recorda familiar esta escena? Algo que ja haveu vist? Sí, esa parella que una persona tenia el cap més inclinat cap a l'altra, que estava més pendent, no? I aquestes dues persones, figures de l'esquerra, les Molt havíem bé. vistes ja. Al principi, quan hem començat al principi, veritat, que hi havia una que se li havien els ulls i l'altra no, són aquestes dues persones. Vale? Pues, vegueu, estem veient. Per a poder fer una tertúlia pictòrica per a que l'alumnat o les persones que participen de la comunitat educativa presten atenció als detalls i puguen anar expressant i puguen, com diguem, extraient-li el suc a tot allò que veuen, ho podem fer d'aquesta manera, anar de les coses més petites a les coses més grans. És com que anirem fent com a zoom, al principi, no? Anem treballant a poquet, fragmentets, i després anem fent la recomposició de tot. Vale? I això dona molt de suc, molt de conversa. A més, quan alguna cosa sona familiar, és com, això ja ho he vist, això era no sé què, i això els porta com a més seguretat també en allò que diuen. I com així, ningú té la possibilitat de fallar, perquè cada un diu què veu
i a vegades què descobreix i a vegades què pensa. I totes les opinions tenen cabuda. Ningú s'equivoca. Per tant, és molt fàcil poder parlar. ¿Vale? Això ajuda moltíssim a conèixer què interpreta cada persona i quina és la seva mirada també. Val? Aleshores, tenim una figura central, després tenim dues figures que acompanyen i una que està una miqueta més davant, que és el color una miqueta més blanc. Sí? I les mans, mireu la postura de les mans. Esta que està aquí darrere, que mira cap a l'altre costat, té les seues mans agafant per el coll a aquesta figura del centre. I altres figures que agafen del maluc. Veieu els malucs? Molt bé. Sí. Jo us pregunto, aquí vaig a fer una miqueta una cosa més anar una miqueta més a buscar un poquet, ¿vale? Sense crear polèmica, però a buscar una miqueta. Aquesta figura del centre, si parlem d'expressió de gènere, l'expressió del gènere que pot ser més femenina, més feminitzada o més masculina, aquesta figura del centre, quina expressió de gènere tindria? Més normativa, més femenina, més masculina, com diríeu? Ningú s'equivocarà, perquè parleu. No tingueu por, que no passa res. Mireu, la persona que ha fet aquesta obra ha volgut, d'alguna manera, expressar que aquesta figura del centre té una expressió de gènere més femenina. I per què ho sé? Per què interpretem això? Perquè li ha ficat aquesta corona de flors al cap. Ho veieu? Sí. Abans hi havia una figura que tenien tot el món molt clara, que era la de la xica. La de la xica en el cabell llarg portava una corona de flors també al cap. Sí? Sí. És una manera també de fer aquest distintiu. No significa res, significa que és una persona que té una expressió de gènere més femenina. Vale? Vinga, passem a la següent. En aquesta, encara que ens serveix per a poder veure-la, veiem que la persona que està cridant i té dues persones més al costat, que també havíem vist en imatges anteriors, no ens està demanant que fem una anàlisi de les coses, sinó que fem un llistat dels colors que veiem. I podem dir, veiem el color verd fosc, el color groc, el color roig, el morat. És una manera de fer un llistat. Aquest llistat de colors, perquè és important, estem treballant la pintura, podem classificar-los en colors freds i colors càlids. Els colors freds per a simbolitzar una cosa determinada o per a simbolitzar una altra. Això podem fer un debat també en l'alumnat o les persones que participen de la tertúlia. Podem parlar del tipus de pinzellades, podem parlar de coses més específiques de pintura. I anant a la interpretació, que al final és un poc anar a l'estat de la qüestió per a saber un poc què pensa el nostre alumnat, venim a aquest tercer pas, en la rutina de pensament, en la interpretació i en l'expressió. Què representa aquesta escena per a tu? Mireu-la amb atenció i alguna persona que diga el que veu, mireu que tenim una part principal, una part de darrere, i què penseu que està passant ahí? Què representa aquesta escena? Vos pregunte, en la part principal veiem aquesta parella que ja hem vist en diverses ocasions i en la part de darrere veiem moltes figures que pareix que estan en una festa. Vos sembla que estan en una festa, en un ritual o... Sí? Aquesta corona que porten en la mà... Una festa, un joc... Sí, no? Que s'ho estan passant bé, no? D'alguna manera és un espai tranquil en el que... Sí o no? I us doneu compte que la vestimenta no apareix, no? La part tèxtil, com per dir d'alguna manera, no apareix en ninguna escena. La parella que està davant, la mirada és còmplice? N'hi ha una mirada còmplice? Sí. Val. Podeu interpretar alguna cosa? En la que té el cabell així més pèl roig, sí que pareix que és una mirada així com més pendent de l'altre, que té el cabell. Vosaltres, quan alguna persona està una miqueta enamorada d'una altra persona, ho sabeu identificar? No me referís ja a l'amor romàntic, sinó a l'amor, per exemple, d'estima. Identifiquem aquesta estima en les persones? Sí o no? Jo crec que sí. Sí?
A veure, Val, passem a la següent. I aquesta escena, què creu que representa per a vosaltres? Es veu un cos al centre. Un cos molts desmarcat, cossos. una persona desmarcada del grup, no? Molt bé, molt bé. Molt bé. Veiem una persona al centre, en primer plànol, i després un grup darrere. Que podria estar observant-la. Molt bé. Podem pensar que n'hi ha una colla darrere observant a la que està davant. La colla de darrere, els seus genitals, els que es poden veure, Són homes, són penis. són penis. I la figura que tenim davant Té vulva, vull dir, té vulva, pubis, no? té pubis. Aleshores, la postura corporal de la primera figura, la que està davant de tot, la que té pubis, quina postura corporal, a què vos aboca això? Vos aboca, per A exemple, una model, a una model. a una model. A una model. Podria ser també, a lo millor, innocència, joventut, no sé, vos o no? Sí, també. A mi em Vergonya? dóna la sensació de que està esperant a que algú d'ells s'apropi a ella, no? És un poc com està incitant-los. Està No? convidant? Creus que està convidant? Jo em dóna, no convidant, perquè m'imagino que igual és una víctima, esa xica. Està baix una repressió de 7-8 homes i està a les penses de dir, a veure qui és el que ve primer. Potser s'apropa. Em dóna aquesta sensació. Això vos recorda alguna cosa dolenta que heu viscut no fa molt de temps en mitjans de comunicació? La manada, no? Per exemple? La manada, no? Sí, per això dic que, per exemple, podríem pensar si aquesta part d'esta escena tan senzilla en una obra d'art l'extrapolem a algo que hem viscut recentment, fa uns anys, podríem pensar en això, no? En la manada. N'hi ha moltes manades, per desgràcia, han hagut moltes manades després de la manada de Sant Fermins, no? Sí, veritat. És cert que podem pensar que aquesta postura corporal, que és una miqueta enroscada també, perquè sí, pot representar un poc una model, veiem que està molt prima també, no? Però també pot ser també aquesta vergonya, aquesta innocència, aquesta incomoditat de no saber com posar-te, no sentir-te còmoda o segura, això que deia també el company, no? I els cossos de darrere com els vegueu? Estan còmodes? Se senten que formen part d'un grup, acollits, d'alguna manera? Sí, semblen estar relaxats, sí, en el grup, ahí, tranquils. De fet, mireu justament darrere del braç que té la xica cap a baix, n'hi ha unes cames obertes. Veieu les cames obertes? Que és el que es veu el penis perfectament. Està col·locat ahí a l'atzar, perquè si agafeu, si mireu la línia des del pubis cap al penis, és com si fos una diagonal, ho veieu? Veieu que és una línia com en diagonal? Veritat? Això està ahí marcat amb una intencionalitat, ¿vale? Ara m'ha passat algo, no sé per què, aquí. Se m'ha fet més gran la diapo, vale. Veieu bé, sí? Ara la pregunta és, ahí teniu l'escena completa. Això que teniu ara davant de vosaltres és el quadre complet, que encara no l'havíem vist complet. Jo vos he anat fent fragmentat. Ara el teniu complet, ¿vale? I la pregunta és, quin títol posaríeu a aquesta obra? Se vos ocorre algun títol? No ho sabeu. Hola, esteu? Estem pensant. Igual no és fàcil. Bueno, no passa res, perquè a vegades posar un títol és el més difícil, A vegades, quan comencem a dir-los als alumnes que escriguen, és quan li diguem, posa el títol i després... No? I és molt difícil posar un títol, en realitat. Jo vos vaig a dir alguna cosa més. Aquesta obra sí té un títol, no? I el títol que té és Adolescència. És el seu títol real. Es diu Adolescència. I la pregunta que ja hem parlat sobre això en algun moment és, per exemple, com creguem que l'artista representa les emocions en aquest quadre. I quines emocions? Abans hem parlat de que podria estar trista,
que podia estar a lo millor una persona més sèria o que podria estar enamorada d'una altra, que estava cridant, podia ser demanant auxili, o en aquest cas, ara que veieu l'escena completa, què creieu que està cridant? Ese xic, que jo vaig a interpretar que és un xic, ¿vale? Sí. Què creieu que està cridant o a qui està cridant? O està cridant a més xics, a més gent, Què o podria està ser? dient-li un piropo, entre cometes, així, fent-li alguna, o dient alguna brofegà, no? Respecte al títol, saps que estava pensant que els títols blanquegen molt els Correcte. continguts dels quadres, no? Perquè diuen Correcte. l'adolescència, quan en realitat jo haguera posat ahir un títol de, jo què sé, els xaval, els xicons i la jove, no sé, no Sí. sé. Saps el que vull dir? Que això sol passar. En els museus veus cada quadre, és veritat que era una altra època i tot això, però que els títols són sempre molt naïfs, molt, Sí. saps? Molt boniquets, quan en realitat estan presentant ahir. Clar, adolescència, doneu-vos compte que la persona que ha fet este quadre, que després vos desvelaré ràpidament qui és, ha triat una única figura femenina, o que podem dir que és femenina, i la resta són totes masculines. Després veurem el context de l'època, ¿vale? Que això també és important. ¿Vale? I a ella l'ha ficat en el centre, l'ha ficat en la flor, l'ha ficat menstruant. ¿Vale? I a ells els ha ficat a tots darrere. Uns que estan jugant allà al fons, que sempre hi ha gent que té un altre espai, una altra mirada, ¿vale? I els que estan darrere d'ella. ¿Vale? I després tenim aquesta figura que jo vos parlava, que l'ha volgut fer amb aquesta expressió de gènere més feminitzada, també per a, un poc per a indicar també la part de l'amatòria, no? Que no totes les persones són heterosexuals o heteronormatives. ¿Vale? Ha volgut ficar des d'ahir moltes coses, l'artista. D'acord? Aquí podríem parlar una miqueta més de com són els elements naturals i les persones i les pinzellades, que està en primera plana, que està darrere, com és la llum, com és la foscor. ¿Vale? Podem parlar de moltes coses a nivell de tècniques més pictòriques. ¿Vale? Què volia transmetre l'artista amb aquest quadre? Ho hem parlat també més o menys, no? Com dius també, Sofia, aquesta intenció de que de vegades es vol camuflar d'alguna manera, no? Amb aquest títol que es posa. Jo vull ensenyar-vos dues obres de la mateixa artista. ¿Vale? Una la va fer uns anys abans, en el 1898, i és un cos d'una dona també. Una dona nua. ¿Val? I després, en el pas del temps, fa una altra que és l'adolescència. Torna a representar una altra dona nua. Doneu-vos compte de la posició del cos, que és molt semblant. Sí que és cert que en la primera, la més antiga, el cos de la dona es veu que és una dona una miqueta més madura. I en l'adolescència es veu una xica jove, molt jove. Veieu les diferències, veritat que sí? Sí. Val? En la part del ventre, el pit, no? I doneu-vos compte una evolució que fa l'artista. En la primera, utilitza la mà per a tapar el pubis. També amb l'objecte que porta, ¿vale? Que al final també és la dona que té un objecte que serveix d'alguna manera per a treballar la part domèstica també, no? La cuina o un utensili per a fer labors, no? Sí? I en l'altra, posa el pubis al descobert. I fa una cosa més enllà, que és pintar la menstruació. És una cosa que a dia d'avui podem pensar que no, però és una cosa molt atrevida. És una artista molt avançada en el seu temps. Aleshores, ahir en aquest moment hauríem acabat el que és la part del treball de l'obra, de la pintura. Però, clar, ni coneixem qui és l'artista, ni coneixem en quina època, en quin context, no coneixem res en realitat. Aleshores, podem saber més. Com ho podem fer des de la part més didàctica? Podem investigar una miqueta aquesta obra, a quina artista pertany. En quina època... 5 minutets em queden, ¿vale, Toñi? En quina època es va fer? Sí, Sofia, gràcies. I descobrim que la seva artista té aquesta obra exposada en el Belvedere, en Viena, i que va formar part d'un col·lectiu i d'un context social molt important. Segurament coneixem tot el món a Gustav Klimt, però no la coneixem a ella. I la seva obra està en la mateixa sala en la que podem trobar
la obra emblemàtica del beso de Klimt, per exemple. I molta gent haurà passat pel costat d'adolescència i no l'haurà prestat l'atenció que també es mereix. En la secessió vienesa van haver moltes dones pintores, totes elles oblidades a dia d'avui. Tingueu en compte l'època en la que s'ha fet este quadre i pintar a aquesta dona despullada, nua, amb la menstruació i anticipar d'alguna manera l'exposició que ella té davant d'aixòs xics que estan darrere, val? També és aquest tipus d'agressió que vos contaven en el conte de la caputxeta vermella, per exemple. No? És una altra manera de contar la història. Així, jo vos he posat un munt de coses per a que pugueu seguir investigant i pugueu seguir treballant sobre l'obra. Altres artistes, perquè no només estava Helena en el seu moment, contes històric en Viena pintant, sinó que arreu del món hi havia unes altres dones que feien la mateixa tasca i totes eren contemporànies. I podem seguir veient que no és una dona que apareix com un xampinyó en un lloc determinat, sinó que n'hi ha moltes dones fent el mateix al mateix temps, en totes les parts del món. Que a vegades pareix que una és la primera i la pionera i no ha hagut ninguna més. I és important també eixir un poc d'aquesta idea. Altres obres seues, per a que vegueu una miqueta i coneixer una miqueta més sobre ella. Mireu aquesta que me crida molt l'atenció, aquesta xilografia de 1902, que recorda exactament el que acabem de veure. En una altra línia, a la d'abans eren adolescents, aquí podem veure gent que potser més siga de la realesa o d'altra altra classe social, però és el mateix, la xica al davant i els homes al darrere, observant-la. La luxúria, moltes coses, podem pensar des d'ahí. Podem fer moltes coses, com pintar el quadre, fer una exposició, podem seguir treballant més coses sobre sexualitat, sobre el clítoris, sobre les vulves, sobre moltes coses. Podem seguir parlant dels cossos de les dones, podem seguir parlant de la violència que reben les dones també. Per exemple, podem treballar a Louise Bourgeois, les dones casa. Actualment tenim aquest moviment, el moviment de l'Strap Wife, que és molt perillós i hem d'anar molt alerta i podem recordar el treball que va fer Betty Friedan en la mística de la feminitat després de la Segona Guerra Mundial. Així tenim més treball sobre la menstruació, que de vegades pareix que sigui una cosa de vergonya, una cosa que no se pot parlar, i és important. Així teniu algunes de les coses que podeu treballar. Abans us parlava de l'OnlyFans. Podem parlar d'això, del contingut de peus que n'hi ha amb l'OnlyFans a partir d'aquestes imatges que hem treballat prèviament, retallades, que us he posat al principi. Podem treballar també el tema dels delictes sexuals i podem fer una recerca ràpida i veure la quantitat en xifres. Així tenim, abans parlàvem de la manada, podem veure el documental, podem treballar sobre això. Podem parlar també sobre alguns dels influencers actuals que parlen de la importància de no emprar condón, per exemple, quan estan fent relacions sexuals, sense avisar a les xiques. Per tant, això és una violació. Podem parlar d'altres violències que veiem en altres obres d'art. Jo aquest enllaç us el passe per a que tingueu més informació i tingueu tota la pràctica per poder treballar. A cada una de les imatges que teniu així, podeu clicar i teniu enllaços que podeu treballar més en classe. I, per exemple, ho dic perquè de vegades les violències les tenim ahí. Quan no se parlen les coses, recordeu aquesta escena, veritat? Recordeu quan es van fer les falles a València i aquests cossos van ser mutilats. Es van col·locar i al dia següent es van mutilar persones que van fer un acte vandàlic. I, casualitat, van trencar únicament les parts que són sexuals, les genitals. Altres tipus de violències amb el cos de la dona, important la denúncia, els punts que tenim violeta, les cases de doners, també per poder acompanyar si tenim persones que són maltractades al nostre centre. Important, treballar el bon tracte, molt important. Sempre el llenguatge en positiu. Fer accions com tallers amb famílies, tallers amb professorat, formació, taller amb l'alumnat.
val? Pot comptar amb persones externes. I bé, jo no vull estendre-me. Molt important aquesta campanya que es va llançar l'any passat amb la col·laboració del Batec de les Papallones i bueno, que és molt important, i això sí que volia deixar-ho clar, que no se pot treballar només el 25N, el dia 25N, sinó que s'ha de denunciar tots els dies, val? Perquè per desgràcia ens ho recorden en la televisió tots els dies. Tenim molts assassinats i moltes agressions a dones, pel fet de ser dones. Val? Recordar els telèfons. I bueno, amb tot això treballem sempre els ODS. Vale? I per acabar, ràpid, abans he començat dient una figura analògica, acabem amb aquesta figura analògica també. Quin tipus de portavioleta caldria dibuixar al nostre centre? Val? També pot ser una manera de concloure i acabar treballant. És possible, no es vol dir que s'hagi de pintar la portavioleta, però sí la necessitat de dir necessitem tindre un espai per a que la gent pugui contar o denunciar què està passant, les agressions que està rebent o les que veu, no? Les que detecta. Acabem amb aquesta frase d'Angela Davis. No estoy aceptando las cosas que no puedo cambiar, estoy cambiando las cosas que no puedo aceptar. I bé, moltíssimes gràcies. Preciós, Toni. Molt xulo, xulíssima la teua intervenció. Si alguna de les persones voleu dir-li alguna cosa, no tenim molt temps per a preguntes, però si voleu, com a mínim, felicitar-la, perquè jo penso que és un treball magnífic que podeu utilitzar en classe en la tutoria, en classe de plàstica, vull dir, tenir un milió d'excuses per a treballar la coeducació d'una manera interessantíssima i preciosa. Bé, jo, per acabar, sí que vull dir-vos que el que sí que estic fent és, igual que he agafat este quadre, que possiblement siga desconegut per a molta gent, estic agafant diferents quadres per a fer aquest treball, o sigui, per a completar aquestes tertúlies. Aleshores, jo aniré fent una mena de repositori de diferents i aniré compartint-lo amb les companyes, amb Sofia, amb Anna, per a que vos puguen fer arribar materials, perquè de vegades tens uno i pots anar treballant-lo o aprenent a fer-lo vosaltres, evidentment, però que a mi m'agrada molt el tema de l'art i crec que és una manera molt fàcil de fer parlar a l'alumnat, de que vinguin les famílies també, que parlen també i extraure moltes voltes necessitats que no tenen espai per a dir-nos-ho. Moltes gràcies per aquest moment. Moltes gràcies a tu, Toni. Estan felicitant ahir en el xat i moltes gràcies per la generositat també de compartir el material amb nosaltres. Anem xerrant, estem en contacte. Una abraçada forta. Bueno, bé, doncs espero que vos hagi agradat tant com a mi i donem ara ja pas a la següent intervenció. Ara li toca, és el torn de Jordi Prats. Jordi Prats treballa a l'Institut Serra i Mariola de Muro i imparteix classes en el cicle formatiu de turisme i ell ens presenta el seu projecte de la Volta a la Mariola. Jordi, no el veig, suposo que estàs ahí perquè t'he vist abans, però ara no el veig. Estic així, no sé si se me sent. Se te sent, però no et veiem. Ara ja et veiem també. Sí? Vale. Bueno, abans de res, moltíssimes gràcies per la invitació. No està seguint les jornades per temes de feina també, però semblen molt interessants. Nosaltres al Serra Mariola estem a Muro i a banda tenim dos famílies professionals de formació professional, una que té a veure amb el món del tèxtil, el disseny, la moda, etc. i nosaltres que estem en el món del turisme. Tenim dos cicles de grau superior. I fa un parell d'anys, dos cursos, vam decidir passar un poquitiu de les paraules als fets. Ja ho havíem fet moltes vegades, havíem creat molt de producte, perquè la intenció del departament en el qual jo estic és que tot el que fem transcendisca de les aules, que forma part del poble de Muro i de la seva comarca. Estem col·laborant amb un munt d'ajuntaments, amb un munt d'associacions, tot i tenir l'AFP estem patint un poquitiu la manca de matrícula que ens preocupa una mica. Fa 2 anys, com deia, 2 cursos, vam decidir fer un projecte en el qual participaren no només el nostre departament i no només els nostres alumnes, sinó que a més ho farà la resta dels departaments del nostre institut. S'anomena la Volta a la Mariola. En 6 dies vaig intentar compartir, no vaig a passar ni tota la presentació perquè es faria molt llarga i el material el passaré a Francesc o a qui siga per a que si algú vol pegar-li una fulla.
una fullejada. El que sí que és important també, i ens ha costat moltíssim, és que tenim una web. Tenim una web feta pròpia, el disseny és el que és, però és una web de continguts molt importants. Vaig a passar a explicar un poquitiu com partís la presentació. Suposo que es veu? Ja la veiem, sí. Vale. Aleshores, la idea principal tenim un vídeo on expliquem el making of de la idea i tot el tema val? Però la idea principal és que actuem un poquitiu el nostre departament i amb els nostres alumnes com si fórem una institució pública, com si fórem un departament de turisme d'un ajuntament, de qualsevol institució pública que es dedica a crear producte turístic. Val? Aleshores, el que ens vam plantejar és que tenim una xarxa de senders en cada un dels municipis extensíssima, però resulta que la majoria dels turistes que venen consumeixen la muntanya, se'n van als seus pobles i pràcticament no hi ha cap despesa econòmica al voltant dels municipis o de les àrees que suporten aquest turisme. Aleshores, el que nosaltres vam pensar és per què no fem un producte on la gent no només vingui a caminar, que està molt bé, no només conega la Mariola, el nostre àmbit territorial són els 7 pobles que conformen la Mariola. Això ens implica un problema i per això hem fet aquest producte, perquè les administracions habitualment actuem o per municipis o per províncies, etc. I la Mariola són 7 municipis, però són 2 diputacions provincials diferents, i aleshores tenim una mancança de projectes en aquest espai de forma conjunta entre tots els pobles i en aquestes diputacions. Si l'administració pública no actua perquè no pot, perquè la raó que siga, anem a fer-ho des d'un institut. Som un poc agosserats en aquest aspecte i aleshores ens llancem en una proposta i a més una proposta que no es pot fer en un dia, sinó que la vertebrem en etapes, perquè el que ens interessa és que la gent pernocte, conega, menja i disfruta dels entorns que són meravellosos. Tothom ho diu, que és meravellós. Us anem a mostrar-ho a moltíssima gent. Passen moltes de les diapositives per a centrar-me un poquitiu en la ferramenta estrella que tenim, que és la nostra web. La teniu ahí el domini, no sé si es veu el puntero, voltaLaMariola.isRMariola.es, i ahí tenim un poquitiu el gran repte que es van plantejar. Per a fer aquest treball, us tinc que dir que hem currat mogolló. Hem estat més de 5 mesos caminant perquè tot el que hi ha en aquesta web, tot el que és el nostre producte, és propi. La literatura és pròpia, la fotografia és pròpia, la geolocalització és pròpia. Hem pujat totes les rutes, absolutament tot el material que tenim el tenim no només en la web, sinó el tenim en tracks per a que el senderista que va caminant, excursionista, el turista, com vulgueu dir-li, no es pugui perdre per la serra. Aleshores, com vos deia, vam marejar un poquitiu no només als nostres alumnes, sinó a exprofessors. Hem tirat mà d'exprofessors que estan jubilats, que tenen un coneixement molt profund de tot, però de caminar, de les nostres serres, de les nostres tradicions, etc. I es van fer un repte que és ajudeu-nos a fer-nos un poquitiu com el caminar de tots els dies. Per què? Perquè per a gravar totes aquestes rutes hem tingut que utilitzar tecnologia que se fa a l'hora que camines. Això ens ha implicat que tenim companys, no sé si es veu, a veure. Sí. La vegeu? Sí. Es veu? Hem tingut companys... Estem el primer dia Muro al Coll Agre. Exactament. Això és la pàgina web i és el que anem a trobar una miquiua. I en cada una de les etapes que hem conformat anem a tindre una sèrie d'apartats o subapartats. Tenim una ruta en Wikiloc, que és el que vos deia que utilitzem la tecnologia en el mòbil per a no perdre's en la serra, però la nostra idea és que la gent, com deia, pernocte i que conega, que menja, que faci consums turístics, que gasti diners en les poblacions de la Mariola. Es fa a peu, està projectada en aquest sentit, però cada un la pot fer com a manera de Camino de Santiago, com vulgueu dir-li, pot fer una etapa, pot fer-ne 3, pot fer-ne 4. Nosaltres la vam pensar en 6 i cada un després el client farà el que tingui que fer.
Les etapes estan, com vos deia, totes fotografiades, els encreuaments marcats, absolutament està tractat estèticament millorable, però sí és cert que està tractat, si algú no està acostumat a la tecnologia, que pugui seguir-ho sense perdre's en cap moment. Així teniu un poquitiu, si entreu a la web el dia que pugueu, us podreu veure perfectament els coberts de nivells, les fitxes tècniques de cada una de les rutes, si ho podeu baixar al mòbil, ho podeu portar amb vosaltres, etc. En cada un dels municipis, en aquest cas, la primera de les rutes que va des de Muro a Agres, què veurem? No només és caminar per la serra, sinó que anem a pernoctar i anem a veure què és Agres. Intentem que la gent conega no només la muntanya, sinó més els municipis que estan al seu voltant. On mengem, òbviament, intentem ajudar aquelles empreses que serveixen menjars i serveixen o ens donen serveis d'allotjament en el nostre territori. Els col·laboradors la idea també ha sigut implicar, com us deia, a departaments. A quins departaments? Òbviament el d'informàtica. La pàgina web és nostra, està registrada al nostre nom, vam comprar el domini i hem un poquitiu tirat de mà d'aquestes dues persones. Suposo que alguns es coneixereu perquè són persones jubilades, però que han tingut una trajectòria docent molt gran al llarg de molt de temps. Pep Palmer, ha estat cap d'estudis del nostre centre, Rafa Albero, en cotes baixes, en la FP també. Els nostres alumnes, òbviament. El departament en aquell moment estava conformat per 4 persones, avui en dia hem crescut una mica, som 5. El departament de valencià, en francès, que suposo que estarà escoltant-vos per ahir, el d'informàtica. La pàgina web o el producte, el bo que té també, algun ponent sentit que el producte o el projecte en aquest cas segueix completament viu. De fet, estem retocant-lo completament. Per a nosaltres ha sigut un treball bastant dur el traduir la terminologia en valencià, el romer, el no sé què, el no sé quantos, la fonteta, el pou de neu, etc., a l'anglès, i ara l'acabem de traduir al francès. Hi ha poques administracions públiques que tenen una pàgina web traduïda al valencià, al castellà, a l'anglès i al francès. Nosaltres estem contents de que ho vam fer. Passe dels objectius, ODS i totes aquestes cosiues, i me centre més en el producte, que jo crec que és un poquitiu el que a mi m'agrada vendre un poc, la nostra pàgina web i, sobretot, què és el que hem fet i què és el que anem a fer en aquest curs, utilitzant sempre la Volta a la Mariola com a referència o com a producte turístic. Els nostres alumnes no paren de crear iniciatives al voltant d'un projecte que ja tenim fet i que li volem donar continuïtat. Tinc que dir que un dels projectes que està bé i estem fent, vam fer una guia didàctica. Els de l'AFP no som massa especialistes en tractament de guies didàctiques de primària, almenys jo, almenys no, i el nostre departament, en primària i en secundària, però ens hem atrevit amb els nostres alumnes i hem fet una guia, està penjada en la web i està impresa físicament, l'hem repartida en escoles de Muro i anem repartint-la a poc, perquè es pugui treballar la Mariola des del punt de vista de la botànica, des del punt de vista de les tradicions, des del punt de vista del menjar, etc. Va firmada per un alumne nostre, perquè aquesta alumna, millor dit, Sílvia, és la que va desenvolupar en un de tants projectes que fem i el va desenvolupar d'una manera, jo crec que molt correcta i molt bé, i el vam decidir portar-lo endavant perquè el veiem molt oportú i creiem que feia falta. Segurament, escoles de primària, altres instituts han fet alguna cosa, ho desconec, sí que vos anime, porfa, vos demano un favor, és que si algú té curiositat de pegar-li una mirada i analitzar-lo i vegeu que hem errat en tal o qual cosa, que ens ho faça saber que de forma gustosa
doncs intentarem subsanar o millorar el que hem fet. ¿Vale? Però és un treball d'alumnes tutoritzats sempre per els professors. ¿Vale? Els professors hem estat ahí, les idees les hem marcat, les estratègies també, els timings, absolutament tot, però són els alumnes els que han fet aquestes tasques. ¿Vale? Nosaltres tenim alumnes dels graus superiors des de 18 fins a 50. ¿Vale? I què és el que estem fent ara? ¿Vale? Justetiu, avui hem acabat de traduir ja pràcticament tota la pàgina web en francès i anem a colgar-la en estos dies. Significa duplicar la pàgina web, és un esforç informàtic. Ahí teniu, no sé si es veuen el que és la guia didàctica. ¿Vale? Pensem que és per als últims cursos de primària i el primer cicle de secundària. Ja tenim, com deia, la traducció de la pàgina web. Continuarem que aquesta guia didàctica arribi no només a Muro, sinó a altres instituts i altres col·les de primària del voltant de la Serra Mariola, del nostre entorn. Aquest any anem a fer, perquè he de dir que ens han donat un PIE, van demanar un PIE i ens han donat una dotació econòmica que no està gens malament, no sé si són 6.000 euros, una quantitat així. I aleshores estem fent accions dintre de les possibilitats que ens donen aquests recursos que hem captat. I un dels projectes que anem a fer és un concurs de fotografia dels pobles de la Mariola. Ja tenim el cartell que el vam fer el curs passat dintre del nostre institut, un cartell que va guanyar una xica, una estudiant de quart de l'ESO, i ara anem a fer, hem creat les bases, els alumnes han creat les bases i anem a portar-lo endavant entre tots els instituts. Anem a fer també aquest curs, ja vam fer per a presentar la web, vam fer una jornada de presentació on vam convidar al director del Parc Natural de la Mariola, al director de l'Arqueològic d'Alcoi, a empreses d'activitats que busquen aquests productes per adaptar-los als seus clients. Vam fer una jornada espectacular, que tinc que dir jo, molt bona, i no parem en aquestes coses i enguany volem fer un acte de presentació, a mena de jornada musical, gastronòmica, etc., en Muro o en Cocentaina, on puguem, un poquitico, per a presentar l'event i per a presentar la pàgina, el producte, perquè, òbviament, nosaltres comptem com a ferramentes de promoció per les nostres xarxes socials i poca cosa més, i aquestes xerrades i el boca a boca i el merchandising que anem fent cada X temps. Anem a comprar, estem empenyats en comprar un dron. Penseu que a la Mariola el projecte són 90 quilòmetres en 6 etapes, 90 quilòmetres donen per molts espais, per molta fotografia. Ja tenim fotografia aèria perquè vam arribar a un conveni de col·laboració amb l'empresa, l'aeròdrom que hi ha al Coser, amb les avionetes, li van dir, Santi, pega voltes per la Mariola, ves tirant fotografies i anem emplenant la Mariola des de l'aire, que també és una altra manera de gaudir del nostre territori. Però nosaltres anem a comprar un dron, segurament, i anem a utilitzar-lo per a fer altres aprofitaments de la Mariola. I ens passa una cosa, nosaltres no només volem que la gent camini, sinó que volem que conegui els pobles també. I resulta que anem a Alfafara, anem a Agres, anem a Bocairent i arribem a les 7 de la vesprada i no n'hi ha guies, perquè la gent descansa o perquè no n'hi ha panells interpretatius de l'església, etc. Tenim un projecte, estem fent-lo ara mateix també, que l'anomenem Free Tour. Tots sabeu el que és un Free Tour? Anem a crear uns Free Tours amb àudio. Sent un soroll? Per ahí fort. Anem a crear uns Free Tours que la gent se pugui descarregar i arribi, no sé, a Agres a les 6 de la vesprada i se pugui fer un passeig per tot el que és el municipi, per els seus racons més importants d'una manera ordenada, guiada, amb informació certera i, a més, traduïda en idiomes, que és un poquet la idea que tenim. I també, ja que tenim una pàgina web i el contingut completament ja estructurat i completament fet, ens serà relativament senzill que això es traslladi al mòbil. I aleshores estem treballant també en una aplicació per al mòbil que puga
bueno, puc estar llesta a aquest curs i ja està. Vull que acabar, se suposa que vaig molt ràpid, val? Però vull que acabar, a veure si sóc capaç de compartir un vídeo on aquesta coseta que he fet jo de manera atropellada, contar-vos aquest projecte, doncs el tenim en imatges, dura 2 minuts només, vale? Jo crec que si el puc compartir doncs no estarà mal el veure. Vale? A veure. A compartir. Encara no el veiem, eh? Torna a començar, havia començat. Ja, ara sí. Valga la... Ara sí? Vale, doncs anem... Dura 2 minuts i jo crec que és molt rapidet i... En pantalla completa, si vols, perquè així... Exacte. Es veu? La banda sonora estava feta ja, però venia al pèl del nostre projecte, és d'Andreu també. De forma integral, que recorre o que li pegui la volta a tota la Mariola. I és un producte que per a vosaltres us podria interessar i que, bé, seria que recorre tots els pobles. Estoy desarrollando la etapa Bocaire en Bañera. La ruta de murales i pujant a la web. Donant-li vida a este paratge que tenim així tan especial per a tots els d'este roure. I esperem que el visiteu. Muy entusiasmados con este proyecto, ¿no? El perfil de la pàgina web, en els monuments, en el meu cas estem fent l'etapa 4. És llocs on podem allotjar-se i és llocs on podem menjar. Que és al mig si veu escolta, des del mas de Llapisa les 8 filetes diran, els volant per les tregagres silenciós baix al falcó. Quina serra de Turballos on faran un bon sermó. Nos surja lo que estamos tocando el tema rural, porque el tema interior de la mano de rural no está... Yo no conozco ninguna ruta en la cual haya una especie de camino de Santiago que tenga que ver con la naturaleza. Y se virtud aquí la tramoya. Doncs jo no tinc moltes més coses a dir si no hi ha preguntes. Superagraït de que hàgiu contactat amb nosaltres i que a la disposició ara o en altre moment de contestar o de tal. I si em fareu el favor, vos recordo el favor, si algú la guia didàctica i troba alguna cosiua que no li apanya o el que siga, perfa que ens ho diga. Val? Moltes gràcies, Jordi. La veritat és que és una feina fantàstica, estupenda, no? Tant de bo que vos servisca per a promocionar el cicle formatiu, perquè és que és una llàstima, no? És una llàstima tenir aquesta oportunitat. Claro, nosaltres la promoció que fem és no parar de fer coses. Portem molt de temps fent coses, la gent ens coneix, hem estat en Alcoi, per exemple, ha vingut la consellera, ai, quantes coses, no tal. Però és un mal del nostre sector, eh? El nostre sector està a plena ocupació i és complicat que hi ha gent, no ens passa a nosaltres a Muro, sinó que passa a Alacant, passa a tot arreu. Tenim una època dolenta per a nosaltres, però per al professional, no? De fet, ahir ens van tocar d'un hotel en Bocairent que necessiten una persona, tirem mà de la borsa de treball que tenim de xavals o d'estudiants que no hi ha estat treballant. Molt bé, doncs molt bé, molt xulo. Si voleu algú fer-li algun comentari, alguna pregunta, tenim temps, Tenim 3 o 4 minutets per a preguntes, dubtes, el que vulgueu.
El free tour jo me l'he apuntat, tan bon punt el tingueu, se'l Sí, descarregarem perquè està... anem a carregar-ho tot en la pàgina web, perquè jo penso que és interessant. De vegades fem els esforços de que la gent vagi als pobles i en acabant és molt complicat encontrar informació en pobles tan menudius, en les ciutats. No? Alcoi, per exemple, o Ciutat de Muro, es pot trobar panells informatius i tal, però en pobles més menuts costa una mica més. Però per això està la tecnologia, que és la ferramenta que volem tocar en este projecte per a fer-ho més fàcil. Molt bé, mira, ja al xat estan dient que estan felicitant-te, I res. Moltíssimes gràcies. Entenc que la majoria de les dues ponències que he estat escoltant dels companys també molt interessants i moltes coses a aprendre entre tots, clar. Sí, dona gust, Este encontre d'ensenyants que ha tret tantes edicions, però val la pena, perquè aprenem molt i compartim, no? I es veiem les cares. Hauria estat millor encara ser la presencialitat. A veure si algun dia d'estos ja la recuperem en la pròxima edició. Molt bé. Bé, doncs anem xerrant. Moltes gràcies, Jordi. Agraït. I ara donem pas a l'última intervenció de la vesprada, que està a càrrec d'Esteve Juan Ramon, que és el director de l'Escola d'Adults de Lluís Vives d'Ibi. I ell ens parlarà del seu projecte Erasmus+, en el qual van participar el curs passat. Veritat, Esteve? Sí. Gràcies, Sofia. Bueno, Esteve també és membre de la coordinadora, company i conegut de moltes de les persones que esteu avui així. Així que ens alegrem molt de veure't per així també. Sí, perquè com veieu estic en el centre. Moltíssimes gràcies per això, per estar allà a l'altra part i per escoltar-me. Jo he plantejat la meva presentació a partir de la sol·licitud que vam entregar en el seu moment per a sol·licitar el projecte Erasmus Plus que vam dur durant el curs 23-24 i encara estem, que fins a novembre no l'acabem. Això, ara vos compartiré la sol·licitud, però només incidiré en 4 cosetes perquè no vull tampoc que es faci massa llarg perquè tampoc vull avorrir-vos. I hi ha coses que tampoc tenim la necessitat de compartir, com és el pressupost, per exemple. Això està estipulat i és tan fàcil com si demaneu un projecte, us isca en la mateixa guia podeu comprovar. Bé, parlaré un poc del context del centre, de nosaltres, donaré una informació general, com a justificació de per què fem aquest projecte, quins són els objectius del projecte i les activitats que vam fer en el nostre projecte. Bé, passi a compartir primer això. Un segonet. D'acord. Un segonet, que estic buscant. Tinc tantes coses que ja ho havia d'haver. Això sí, acabaré amb un vídeo, un vídeo que hem preparat per a... No sé si vegeu, si ho vegeu. Encara no. Us ho he compartit ja, a veure. Pues, com sempre, mira, recorda't que primer el que has de fer és obrir-te-ho en l'escriptori i després entrar a compartir, ¿vale? Perdona, sí, des de la pantalla, perfecte. Sí, ho tinc clar. Vale, anem allà, pantalla completa. Segonet, perdoneu. Tota la pantalla. No sé si... No ho veiem. Ara? Ara veiem el teu escriptori, com si diguérem, no? El teu Teams. Però no vegeu ara. Espereu, ara sí, no? Ara veiem la sol·licitud, sí, ja veiem. Sí. Erasmus+. Dime, Sofia, si va avant o no. Va avant? Es mou? Sí que es mou, sí. Doncs mireu, esta és el... Es veu una miqueta xicotet. Si tanques lo de la finestreta de l'esquerra de totes les herramientas, igual es veu més gran. És que veiem la columna aquesta que diu totes les herramientas. Sí, penso que sí. Sí. Per si penseu presentar un projecte, fixeu-vos que la identificació del formulari remet a això, que és un cas 122, que és un projecte de curta duració per a mobilitat d'estudiants i personal d'educació per a persones adultes. I així dalt està tot, el pla d'entregues, bé. Si us fixeu, el projecte té moltes parts, però ja vos he dit en les que incidiré només. La primera cosa que havíem de fer era això, posar-li un nom. Nosaltres vam ficar Mirando al Futuro, Watching for Future,
i sobretot registrar la nostra organització des de, vegeu ahir, l'OIT, vegeu, és el número que tenim dins del sistema de registre d'organitzacions del projecte Erasmus+. Abans donaven un PIC, ara donen un OIT, i amb aquest número tu pots accedir a la plataforma, no me recordo com es diu, per a complementar la sol·licitud. Vegeu les dades del nostre centre, la nostra identificació. Bé, també la primera cosa que pregunten és si tu ja has contactat amb alguna organització dels països en què podem compartir les experiències, o en els països en què podem desenvolupar les nostres activitats. Nosaltres, jo el que vaig fer en el seu moment va ser, dins de la ferramenta de búsqueda de socis de l'EPALE, d'això, entrar i buscar centres que s'acoplaren un poc al que nosaltres volíem aconseguir o al que volíem fer en el nostre projecte. No només en la ferramenta de la búsqueda de socis de l'EPALE, sinó que també dins de la pàgina del CEPI, per exemple, tots els projectes que s'han fet, dins de la pàgina d'Erasmus+, tots els projectes que s'han fet després es pengen. I tu pots entrar a mirar altres projectes que ja s'han dut a terme. I això facilita que tu puguis contactar en centres per a vendre'ls un poc també, que és el que tu vols fer, i et contesten i et diguen que sí. Si vegeu la informació general del nostre centre, som un centre públic, l'activitat sense ànim de lucre, i una presentació breument de la nostra organització implicava que explicarem un poc què és el que fèiem en la nostra escola. Com vegeu, tenim programes d'alfabetització per aconseguir el graduat de l'ESO, programes que faciliten la participació i obtenció de titulacions que possibiliten l'accés al món laboral, als diferents nivells educatius, com grau mitjà o grau superior. També tenim un programa per a promoure el coneixement de la realitat valenciana en tots els aspectes, els cursos de valencià, programes per a la preparació de l'accés a la universitat, programes que promouen el desenvolupament d'igualtat d'oportunitats, superació de tot tipus de discriminacions, participació sociocultural i laboral i formació medioambiental, que és el programa E. I també tenim un programa, el J, en què orientem i preparem per a viure el temps d'esglai, de recreo, el temps lliure d'una forma més creativa. Ceràmica, manualitats, patronatge, costura i confecció. Tot això és el que fem en la nostra escola. I també havíem d'explicar en quin tipus, en quin perfil i edats d'estudiants comptaven. Nosaltres vam explicar que classificàvem per diverses les motivacions per les quals els nostres alumnes venien al nostre centre, venien a adquirir la nostra formació. La primera era l'augment de les possibilitats, de les pròpies possibilitats a l'hora d'accedir al mercat de treball o promocionar i avançar en la carrera professional, tant en l'especialització d'alguna ensenyança relacionada amb el sector, com continuar estudiant, per plaer d'aprendre. També una altra raó era reciclar-se en l'àmbit laboral, també sigui empreses privades o administració, incorporant coneixements nous, anglès, informàtica, i a més, també obtenir una satisfacció personal a través de l'aprenentatge en àrees de coneixement que són un al·licient per a totes les persones que venen. També, per últim, però no menys important, més bé tot el contrari, mantenir l'alfabetització bàsica per a millorar la qualitat de vida. Sentir-se realitzats, actius en el temps lliure, aprendre destreses informàtiques digitals, l'oci d'idiomes, etc. O per el pur plaer d'aprendre. És molt important remarcar que nosaltres tenim alumnat que du 30 anys en el centre i estan en programes, per exemple, els alumnes de base que venen i es mantenen un poc fresca la seva ment i el treball per a no perdre el que tenen. Quan vam entregar el projecte, en aquest moment comptàvem amb 725 alumnes i som 11 profes, 10 perquè encara tenim una jubilació per cobrir i tenim el nostre conserge. Després, això no m'interessa. Els objectius del projecte. Nosaltres vam fer un DAFO quan ens vam plantejar fer presentar el projecte i també és cert que vam participar en l'activitat
i Moute. Vam anar a un centre al Figueres Pacheco d'Alacant, ens va agradar molt com ho tenien organitzat. O sigui que va ser ja la decisió de que duguem endavant el nostre projecte. Vam fer un DAFO, vam valorar els punts forts i les debilitats i a partir de les conclusions vam dissenyar les activitats amb les que marcaríem els objectius pels quals sol·licitarem el projecte. També vam pensar que a mesura que anara desenvolupant-se el projecte, a partir de l'execució de les activitats plantejades, resoldríem totes aquestes qüestions pendients com amb la intenció de millorar i donar un bon servei públic. A més, les necessitats que havíem observat havíem vist que estaven interrelacionades amb els objectius que definia com a prioritaris el programa Erasmus+. Això va ser, que n'he fet aposta. Un objectiu era que, degut a causa de la falta d'oportunitats en l'àmbit educatiu, era necessari fomentar valors d'inclusió. En aquest aspecte, consideràvem imprescindible tindre una especial atenció a la diversitat i la tolerància de cultures i costums diferents a les nostres com a espill per a posar en valor les pròpies, respectant sempre l'interès per les persones. És un objectiu que, si es fixeu baix, ja diu què desitges aconseguir amb aquest objectiu? Nosaltres, incrementar la participació d'adults de totes les edats i tots els contextos socioeconòmics en l'educació de persones adultes. I això portava unes activitats, el que volíem fer, tant per a la mobilitat com per a el job shadowing. Ara anem per parts. Un altre objectiu era millorar i renovar les metodologies i la qualitat de l'educació en el centre, incloent capacitats bàsiques d'alfabetització, càlcul, capacitats digitals i altres capacitats per al desenvolupament de la vida en l'actualitat. El nivell acadèmic del nostre alumnat és molt baix i es caracteritza per un abandonament de l'escolaritat en les primeres edats per falta de motivació familiar, que en molts dels casos tampoc van completar els seus estudis primaris per no haver mantingut la majoria uns hàbits de treball i d'estudi. És una qüestió molt important perquè en el cas de la reglada ens trobem amb alumnat que, tot i tenir totes les possibilitats que tenim un dia en un institut de secundària, tots els programes, els passes, els proes, era alumnat que se n'havia eixit del sistema, s'havia quedat, diguem, fora del que és el sistema. I per a nosaltres és molt important que aquesta persona que per les famílies, per la situació familiar, no havien tingut, o perquè no havien tingut una experiència bona en l'institut, havien abandonat, que tornen un poc dins del que és el sistema educatiu, no sé si m'acabé d'explicar bé, però això. I pensàvem que era molt important que aquestes persones que havien tingut una mala experiència o no havien aconseguit en el seu moment els estudis que, diguem, bàsics, tingueren l'oportunitat de conèixer altres realitats, altres mons, anar a altres llocs, veure com es conviu i com es viu, perquè aquest tipus d'alumnat va moltes vegades associat a una situació, diguem, no vull dir econòmica, diguem una situació personal que no és potser la més afavoridora per a conèixer altres realitats. Un altre objectiu era que gran part del nostre alumnat mai ha tingut la possibilitat d'eixir, com us acabo de dir, a practicar allò que ha après. Per tant, interactuar i exercitar la destresa oral de la llengua anglesa i italiana, apoyant-nos en el que hem après durant el curs escolar i que seria un gran al·licient també per al seu desenvolupament. Un altre objectiu era promoure un pensament divers en gran part del nostre alumnat cap al respecte per al medi ambient. Molts procedeixen d'un nucli, molts viuen en la ciutat, un nucli urbà relativament gran i no han estat en contacte amb la natura. També tenim un tipus d'alumnat que presenta aquestes característiques. I l'últim objectiu és el de que el nivell socioeconòmic de les famílies de procedència és baix o molt baix. En molts casos els ingressos no són regulars, entre altres coses, perquè normalment els caps de família no tenen una estabilitat econòmica que es tradueix en un treball fix. A més, el tipus de família acostuma a ser nombrosa i sobretot si són immigrants, que tenim molt d'alumnat immigrant. Per això la nostra intenció era la d'evitar que les persones que venen al nostre centre es trobaren amb obstacles com el fracàs escolar, dificultats d'aprenentatge, discriminació de gènere, discapacitat o problemes de salut que són derivats de la seva pròpia situació. Diguem que aquests són com els objectius generals del projecte. Després hi ha
cada objectiu diem què desitgem aconseguir amb cada un dels objectius. Fixeu-vos que és curtet, vull dir que no has de posar molta literatura, perquè a més el mateix formulari fa que retalles, fa que no donis massa... que vagis directe al que interessa. En l'objectiu, incrementar la participació dels adults en totes les edats i tots els contextos socioeconòmics en l'educació de persones adultes, està en connexió, estan tots els objectius en connexió i com anàvem a medir l'èxit, què hem aconseguit això? Molt fàcil. En la mobilitat, fer exposicions i presentacions orals, imatges i vídeos, que ho van fer, treballs i activitats d'investigació sobre el que havíem observat en l'altre país o preparar-nos per anar a l'altre país, observacions de la interacció entre els participants, veure com és l'alumnat dels centres que van visitar, proves escrites i orals i qüestionaris de satisfacció. El segon objectiu, per exemple, fomentar els valors, què és el que pretenien? Fomentar els valors d'inclusió i diversitat, tolerància i participació democràtica. He de dir que el que tu desitges aconseguir te ho marca la mateixa guia d'Erasmus+. Ells mateixos el diuen que aquests objectius són els que has d'aconseguir, aquestes activitats són les que has d'aconseguir en sintonia o en consonància amb el projecte, amb el que tu vols del teu centre. L'objectiu 3 és promoure el coneixement sobre el patrimoni europeu com i la diversitat. Fixeu-vos que les activitats per a avaluar, per a veure si hem aconseguit, pràcticament són sempre les mateixes. De fet, fins i tot, una de les activitats era, quan estàvem en l'altre país que havíem anat a visitar, fer una videoconferència amb l'alumnat d'ací, per això, per a veure també la importància del coneixement de la tecnologia, que les noves tecnologies per a mi sempre són noves perquè sempre estem actualitzant-les. I això. Els temes que s'abordaran en el nostre projecte, així de forma molt general, identitat, ciutadania i valors europeus, continguts, tecnologies i pràctiques digitals, inclusió, promoció d'igualtat i la no discriminació. Tot això ho havíem seqüenciat en les activitats que és la mobilitat de grup per a estudiants adults. Teníem 2 mobilitats de grup en què també havíem de descriure breument quin era el contingut de les activitats que volíem organitzar, els beneficis, està tot en sintonia amb el que he dit abans. Com van avaluar-se els resultats, com anem a reconèixer o com van a reconèixer els resultats d'aprenentatge, objectius del projecte que contribuirien a les activitats que estaven previstes i exactament com van a contribuir les activitats i els objectius del projecte també enumerats anteriorment. Ara bé, selecció de l'alumnat. Vam fer una comissió de selecció, vam fer entrevistes i vam fer uns criteris de selecció. Doncs això, així és com vam escollir els alumnes o vam triar els alumnes que assistirien a les activitats de mobilitat de grup. I les activitats de job shadowing que es diuen, que és l'aprenentatge per observació, que en van fer 4, van fer Itàlia, França, Alemanya i Portugal, van anar 4 companys també que tenien relació, els centres que anàvem a veure un poc amb el que ells feien. D'acord, els sistemes d'aprenentatge lleu, França, Alemanya, Itàlia, de Portugal, que el vaig afegir després, i també la descripció de com havien de fer l'aprenentatge per observació. Descriure breument el contingut de les activitats, millorar la competència lingüística del professorat i del context escolar, establir contactes amb el professorat i amb la direcció del centre educatiu de l'altre, participar en activitats escolars, del centre d'acollida, etc. Beneficis que aportaran: millorar la competència en llengua estrangera, en anglès i en italià, la competència digital, l'activitat que fèiem online, observació de metodologies i activitats que també inclouen reunions amb els responsables acadèmics i de gestió del centre escolar. Bé, com avaluar els resultats d'aprenentatge? Igual, un qüestionari de satisfacció, que el vam fer nosaltres, i el professorat visitant exposava primer al claustre l'experiència, com havia anat, ens deia tot allò
que era més important, després a l'alumnat, res, i la projecció. Molt important, veu com van avaluar els resultats d'aprenentatge, com anem a reconèixer els resultats d'aprenentatge, tot això està explicat i diguem que seqüenciat. Molt important, també hi havia un procés de selecció del professorat. Ahir, com que érem 11, també érem poc faves comptats. Tampoc podíem, hi havia massa, era això, els que volien participar. Del pressupost no vaig a parlar, d'acord? Perquè crec que no és necessari. No sé si he anat massa ràpid, si m'he explicat bé, si teniu algun dubte. Vull dir-vos una cosa, és molt important la publicitat que fem del nostre projecte. El CEPIE, que és l'agència espanyola que s'encarrega de gestionar els projectes de l'estat espanyol, ho diu ben clar, també la guia del programa Erasmus també ho diu ben clar. Este programa és fins al 27. La meva idea, després d'haver fet este projecte, que és moltíssima feina, que vos dic que si penseu fer-lo, que és molt enriquidor, és una cosa... Jo, l'alumnat està contentíssim. De fet, la matrícula ho he notat, enguany encara tinguem més alumnes pensant en que d'això podrem participar en el projecte Erasmus+. Penseu que és una activitat a cost zero per a l'alumnat, perquè està subvencionat, és del projecte Erasmus+, però que és molt important la publicitat que fem, por tierra, mar i aire. D'acord? Hem d'estar present en totes les xarxes socials, Instagram, Facebook, tot el que fem ho hem de publicitar, perquè, clar, realment això el que fa és internacionalitzar, donar una visió, diguem, fer el nostre centre que es conega a nivell internacional. No només perquè nosaltres puguem aprendre, sinó perquè nosaltres també puguem ensenyar. De fet, per exemple, jo vaig estar fent el job shadowing i després la mobilitat de grup en Itàlia, i em vaig adonar que nosaltres estem molt, de veres, s'ha de dir també, estem molt millor del nostre sistema educatiu i jo, des del meu punt de vista, des de la valoració que jo vaig fer, estem molt millor que a la millor allí, sí? En moltes qüestions que no vull tampoc ara incidir massa. Però que és molt important la publicitat. I en tota la publicitat que fem hem de deixar ben clar que això, que la pasta, que els diners, d'on venen, no? Venen de la Unió Europea, del programa Erasmus+, que, com us dic, en el que hem participat nosaltres, acaba en el 2027. La nostra idea, com a centre, era fer acreditar-nos, no? Perquè si t'acredites és molt més fàcil, no? Et donen com una cartilla i ja tens la carta que diu que no cal que justifiques tant, no cal que demanes tant, no cal que expliques tant, sinó que tu pots dir, vull fer aquesta mobilitat, esta, i automàticament, com que el pressupost ja està estipulat, està molt ben estipulat, diu ben clar les ajudes per a mobilitat, la manutenció, com això ja t'ho donem ben clar, si tu estàs acreditat, automàticament et donen els diners i tu ja funciones. És molta feina, t'has d'organitzar, has de, no només buscar les contraparts, que no és feina fàcil, sinó que, a més, t'ajustes al pressupost, no? Els bitllets d'avió no sempre valen el mateix, t'has d'organitzar en temps, en la contrapart has de, si vols anar-te'n una setmana, 7 dies o 5 dies que siguin, has de deixar ben clar què és el que vols fer, has de fer una programació, o que te la deixen ells ben clar, què és el que volen fer amb tu, però és molta feina, però és molt bo. Jo estic contentíssim d'haver-ho fet. Normal jo sempre estic. Però que recomano a tot el món que ho faci. No sé com anem de temps, Sofia. Com ho veus tu? Quant de temps du ja? Vas bé. O sigui, tranquil·lament, si algú vol preguntar-te o vols contar alguna cosa més, encara tenim marge de 5 minutets. Un segon només. En tota la publicitat que fem... Deixa de compartir, perquè estàs compartint la pantalla del teu ordinador encara i es veiem així nosaltres. Ara ja em vegeu, no? Sí, et veiem també abans, però per partida doble. Molt important que això, que deixar ben clar el hashtag famós Erasmus Plus o Año de las Competencias, que era enguany l'any, i estava parlant de l'acreditació. Nosaltres, en principi, volíem acreditar-nos, però com que un projecte que a 122, que és el que hem fet, que hem vist que ha anat bé, que ja estem entrenats en això, és per a 18 mesos, clar, si jo el presento en la primera ronda, que és en febrer, sabeu que hi ha 2 rondes, febrer i octubre, si no ho sabeu, us ho dic jo. D'acord? Tu el projecte el pots entregar en 2 terminis a l'any.
o bé al febrer o bé a octubre. Que estem a 5 o 6 dies de tancar la segona ronda. Que enguany, que sé que ara per a col·les de primària no s'ha obert, Espanya, el CEPIE no ha deixat oportunitat perquè hi ha molta llista d'espera, hi ha molta cua de centres que no se l'han concedit. Sempre que el col·le de la meva filla volien també fer-ho i estava tirant-nos una maneta i ens hem trobat amb això. Jo vaig entregar en la primera ronda, vam ser classificats, ens ho van donar, però sempre està la primera ronda, que és febrer, i la segona, que és octubre. La idea ara, quan comencem el curs, perquè les FPAs, el principi de curs sempre és un poc caòtic, ara quan ho tinguem tot més organitzat sí que volem preparar-nos ja per a presentar un altre cas 122 al febrer, no l'acreditació, perquè l'acreditació és difícil d'aconseguir i per a mi, sent el cas que el programa s'acaba el 27 i el 27 s'acaba, no vull invertir un temps d'una cosa que no, quan puc beneficiar-me igual d'un cas 122 d'una mobilitat d'adults, que és el que li va bé al meu centre. Jo conec el meu centre i la realitat del meu centre i és... Bé, i ara us poso un xicotet vídeo, d'acord? Un vídeo dura 4 minuts, crec, per a que vegeu les activitats i si voleu després em pregunteu alguna cosa. D'acord. Ara em veig... Està tort el què? Perdona, has dit que està tort alguna cosa? No, he dit d'acord. D'acord. Un segonet, per favor, que tanqui així, que obriga... El vegeu? No, estem veient ara sí. Ara sí, ja.
Bé. I ara sí, si teniu alguna pregunta o necessiteu alguna cosa, em dieu. Que xulo, Esteve, que bonico. Quin projecte, una gran faenassa, molta feina, però quan veus les cares d'alegria de les teues alumnes i alumnes, no? Del teu alumnat, que se'n va anar i que penses que per a moltes persones va ser l'oportunitat d'eixir, no? De viatjar i de conèixer... Bueno, és molt emocionant. Vull dir que és una feina que val la pena. Enhorabona. Penseu En el xat, digues, que hi ha digues. molta gent que no ha eixit mai de lo que dic jo el Triángulo de las Bermudas, Ibi, Tibio, Nili, que està allà, i pujar en l'avió, alumnat que no havia pujat mai en un avió, i ha sigut una experiència molt, molt gratificant. De veres, jo només de veure l'alegria i de veure l'experiència, el que ha suposat per jo, ja dic que ho tornaré a fer, és moltíssima faena. De fer-ho a no fer-ho és... No sé. Jo és que a mi m'agrada. La meva feina és una cosa que em crec molt. Soc un gran defensor del sistema públic, ja ho saps, Sofia, ens coneixem. Es nota, sí. Doncs mira, i tens felicitacions al xat. Ja ho sabeu, si algú els feu avant i teniu dubtes, encara els podeu posar en contacte amb ell, encara que n'hi ha formacions i coses per a orientar als centres que volen fer. Però teniu Esteve ahí. Perquè no és fàcil, Ja sabeu, la burocràcia que vos ha de dir, si tots ens dediquem al mateix, vull dir, ara ens maten, ens ofeguem en tanta plataforma, tanta burocràcia, i no és fàcil, reconec que no és fàcil. Però bueno, el que necessiteu, així l'escola d'adults d'IBI estan les portes obertes per a que vulgueu. Moltes gràcies, Esteve. I moltes gràcies a vosaltres, companyes i companys, per la vostra assistència, el vostre compromís, ara més que mai. Estem així, fa molta falta. I vos esperem el pròxim dijous a Travolta a la mateixa hora, que serà la tercera sessió d'aquest encontre d'ensenyants que està resultant tan interessant i tan enriquidor. Moltes gràcies, una abraçada a totes i a tots, que acabeu de gaudir de la vesprada, encara en queda una miqueta de vesprada, podeu pegar una volta encara que siga allí al carrer. I molt d'ànim, continuem treballant, continuem veient-nos. Vinga, adeu, bona vesprada.